Ah, vale. No, potser millor que no estigui tota l'estona aquí, que ja tenim un nostre seguidor. Havia de ser el Roger per animar-la, però... Vols explicar alguna cosa? Així tot és menys seriós i estem més relaxats. Algunes intimitats no acaben. Els mòduls? Tanquem. Miràs apuntant, no?, quan es vagi parlant. Sí, sí. Molt gros, això, aquí. Tot amb... I massa de prop, no? No. Va, tranquil. Si fos de lluny, millor. Bueno, clar, que som de la memòria històrica. Que som del segle XX. Les arrugues ja són, eh? No és tant de prop. No. Vale, doncs jo llançaré una pregunta així inicial, a veure si engeguem, vale? És la primera. Bueno, primer, si penseu que és important dir quina va ser la vostra participació durant els anys 70-80 en els moviments de renovació pedagògica, quina va ser. I quin és el llegat que es pot tocar actualment en l'educació d'avui dia? Quin és el llegat i quines coses s'han descuidat o s'han deixat de banda i quines es mantenen, si es mantenen amb el mateix esperit? Bueno, la pregunta jo crec que és aquesta, qui vulgui començar. No sé quina va ser la seva... Podem començar a parlar de l'experiència pròpia i a partir d'aquí potser tirar cap endavant, no? A veure, entre els anys 68, un grup de pares, que encara no eren pares alguns, sinó que estaven com molt preocupats perquè el dia que serien pares, on portarien els seus fills, perquè la realitat d'aquell temps era o les escoles nacionales o escoles religioses molt dirigides amb aquest caire, o alguna escola privada sota només el criteri d'un sol director. Per tant, aquests pares van començar a parlar, aquestes famílies van començar-se a preocupar a veure on portarien els seus fills aquí a Manresa i van començar a mirar a escoles de Barcelona que en aquell moment ja eren les escoles actives, que eren escoles ja entroncades una mica amb els conceptes de les escoles de la República. I a partir d'aquí, aquestes famílies, aquí a Manresa, estem parlant de Manresa, l'any 70 van fundar l'Escola Flama. I ja eren una escola doncs, pensada sempre en una treballant en equip de pares, treballant en equip de mestres, i a partir d'aquí es va anar fundant l'escola. I sempre sota els principis bàsics de renovació pedagògica. No hi havia llibres, evidentment, perquè en aquell temps no n'hi havia, fent-nos tot el material nosaltres, partint ja que els nens havien de fer un treball tocant la realitat, observació, els nens havien de sortir al carrer, ja no eren nens asseguts en pupitres, vull dir que a partir d'aquí Manresa va començar aquesta escola, que llavors, esclar, evidentment, era una escola molt criticada, molt jutjada, perquè, esclar, sortíem fora dels cànons establerts del que era l'escola. El lema en aquell moment de l'escola era... Digue'l tu, Montse. Cada nen és diferent, l'escola actiu ho té en compte.
porque era una escuela muy uniformizada la que había en aquel momento. Y lo que se intentaba era diferenciar cada nen y donar-li un tracte según la seva manera que se llevaba, que això era. Home, y a més, Montse, abans les escuelas eran de nens o de nenes. Vull dir que fins a, em sembla que 75 o així, no es van començar a fer la coeducació i allà ja érem escola de nens i de nenes. Una escola que integrava els nens amb necessitats educatives especials. Tampoc no se'n parlava. Els nens amb necessitats... Bueno, la Montse va ser la primera classe que vas tenir, la Fúria. Una classe d'educació especial per ajudar els nens que... Sí, sí, és cert. Clar, i això doncs era una renovació. Quan encara no es coneixien les classes d'educació especial. I quan nosaltres... I a més una escola que ja d'entrada ja va potenciar sempre, ja com a principi, les festes populars catalanes, que ni se'n parlaven. I evidentment, això de que el primer Sant Jordi a l'Escola Flama ja sortís pel carrer, pel passeig a veure les parades, allò, bueno, semblava una revolució, no? Tot això que ara de vegades ja ho trobem tot tan normal, l'any 70, 71, 72, 73 va ser una lluita i, esclar, érem un aparador de Corte Inglés. Tot es focalitzava a veure què fèiem nosaltres, com érem nosaltres. Bueno, a més és evident que d'on venien aquests tipus de famílies? Doncs venien de l'escoltisme, venien famílies ja molt polititzades amb des del PSUC, des de Democràcia Cristiana, bueno, un sector de famílies que ja estaven molt conscienciades. Esclar, aquesta escola havia de ser privada, no podia ser una escola pública, perquè això no existia. Aquestes escoles eren sense afany de lucre, però esclar, havíem de ser privats per força. Llavors ens constituíem en cooperatives, cooperativa de pares, cooperatives de mestres, van ser fórmules legals que es van anar trobant per poder subsistir. I com ho vam fer doncs, el primer any? Doncs pagàvem quotes indicatives, hi havia 5 quotes indicatives de totes les possibilitats per famílies que poguessin pagar. I n'hi havia 5 de quotes indicatives. I a més, llavors hi havia, perquè l'equip de mestres que vam començar, diguéssim el nucli d'equip de mestres, vam sortir de la guarderia de l'Alba de Manresa, Càritas, que era la primera guarderia pública que es va fer a Manresa i que era de Càritas. I llavors doncs, vam ser els primers que vam sortir d'allà de la guarderia i l'Agnès Torres, la Pilar Closes, jo mateixa, i ens en vam emportar molta mainada de la guarderia. I eren nens realment de classes social molt necessitada. I llavors, doncs, per poder-los donar aquesta escolaritat, diferent, com que els pares estaven molt contents de nosaltres, ells deien, sí, sí, d'on vais les maestres, doncs els nens vindran, no? Vam trobar moltes famílies de Manresa que o no tenien fills o que ja en tenien i eren grans i pagaven la quota. Pagaven una mensualitat, pagaven la mensualitat a aquests nens per poder-los donar a l'escola. Com es va engendrar una primera escola diferenciada totalment del que en aquells moments, escola catalana, pluralista, bueno, i cap a més endavant, llavors hi ha tot aquest tipus d'escoles, que estaven les escoles doncs, de Rosa Sensat, a Barcelona i arreu de Catalunya. Llavors, en mica ja ens vam anar agrupant per fer un col·lectiu d'escoles per lluitar per l'escola pública. Per ser unes escoles catalanes a l'escola pública. Llavors ja tot això ja entre... Abans ja hi sou, ja tot el... Llavors ja hi havia escoles públiques amb pedagogia, no? Activa. Però que nosaltres, esclar, encara ens anàvem mantenint privats en aquest aspecte. Has esmentat algunes coses que a mi m'agradaria reprendre-les, sobretot al principi, respecte a aquesta metodologia de l'escola activa. Jo crec que hi ha 3 punts que a mi em semblen molt fonamentals i comparar-los amb el funcionament de moltes escoles en l'actualitat. No? Generalitzar sempre és perillós, però jo crec que
que primer la idea de no treballar amb llibres, que potser vosaltres per una qüestió de precarietat de que no en teniu, però hi ha moltes escoles actives que rebutgen l'ús de llibres de text, i en canvi penso que està generalitzada la idea de que el llibre de text és la base de la tasca docent i és gairebé una cosa inamovible, que hi ha molts mestres que no els hi toquis el llibre, no? I l'altre és el tema de l'aprenentatge tocant les coses, no? De aproximar-se a la realitat i que l'aprenentatge aparegui, o sigui, el resultat d'una experiència, no? I clar, això comparat amb altres metodologies molt més memorístiques, per dir-ho d'alguna manera, una mica reduccionista, i l'altre, la idea de sortir al carrer. Jo, i això ho dic amb bastanta convicció, crec que les escoles s'estan fortificant gairebé. I a més hi ha hagut disposicions legals molt concretes que es poden rastrejar en el passat per entendre això, i que sortir al carrer amb un grup de nens és una història molt complicada, has de tenir aprovacions, has de tenir, si passa alguna cosa, és un problema molt gros, i això fa que l'escola cada cop es tanqui més i que aquesta mena de coses de relacionar-se amb el context s'estigui perdent, tal com jo estic bastant convençut que aquesta no és una visió parcial, però ho podem discutir, no? I sí que conec experiències d'escoles que lluiten, i la paraula lluitar és, jo crec que és important perquè l'escola tingui una relació amb el context, amb el barri, amb la gent, amb l'activitat que es dona al barri, i llavors surten al carrer. I això també és mal vist i criticat. Llavors no sé què penseu d'això. Avui en dia creus que és així? Jo diria que les escoles i la gent que som aquí, surts al carrer, estàs en contacte amb el medi, procures... Sí, sí, no, sí, sí. Impediments, perquè per exemple jo me'n recordo quan vaig començar en una escola privada, i per anar d'un lloc a l'altre, els mateixos pares, per exemple, hi havia un tractant de porcs, netejava el camió de porcs, carregàvem els nanos al camió i ens movíem d'un bo. Això avui en dia és impensable, perquè la normativa no ho permet. Però en aquell temps era el mitjà que tu tenies per moure't des d'un poble fins a un altre i anar a fer les visites. I tant l'escola que estava, els que ho portaven, com els pares, t'ajudaven i tu feies la classe fora i estaves... Avui en dia això no ho pots fer, indubtablement, perquè has d'anar amb un autocar, amb unes mesures, i en aquest cas sí que hi ha una mica més d'impediments perquè la societat ja ho comporta, és a dir, hi ha una sèrie de normatives que tu no et pots saltar. Antigament, ara, agafar els nanos amb un autocar de porcs i portar-los és impensable, però en aquell temps ho feies i content estaves de que ho poguessis fer i poguessis anar fora. Vull dir, és una anècdota, però és que realment és així. I quan tu penses, mare meva, amb un camió, anar al poble del costat, però bueno, ho fèiem, i els pares contents, i jo feliç i content de portar els nanos i que poguessin veure, perquè era l'únic mitjà que hi havia. Una mica la part de la història, una mica lligat amb el que deia l'Alba, no?, dels anys 70-80. Jo penso que en el cas de la Flama, a nivell de comarca, va ser un referent molt important, perquè, a part de la gent que vosaltres hi treballàveu, la gent que vam fer l'opció d'anar a l'escola pública, que en aquell moment era les escoles nacionals que dèieu vosaltres, sort en teníem perquè, quan havíem estudiat magisteri, sabíem el que no havíem de fer, però no sabíem què havíem de fer. Llavors, sort en teníem de les escoles d'estiu i, per exemple, de vosaltres que ens ajudàveu, vull dir que penso que sort n'hi va haver, no? Llavors, a veure, penso que paral·lelament al tema de la Flama, a les escoles públiques de la comarca del Bages, sobretot a nivell de comarca, llavors nosaltres treballàvem a comarques. Hi va haver tot un moviment de pares i mares que va ser molt important, conjuntament amb mestres, de dir, a veure, l'escola no funciona, no ens agrada, era això, superdirigista, molt clàssic, en castellà tot. Llavors, a nivell de pares, van començar a veure, juntament amb pares i mestres, de que les coses havien de canviar. Estem parlant que era els últims anys del franquisme, l'any 74. Llavors va començar, per exemple, en moltes escoles de la comarca, doncs he de veure, hi havia coses, per exemple, l'escola catalana no existia, es va començar a parlar del bilingüisme, allò típic, perquè era tot en castellà, i aquí cal dir que va ser molt important molts pares que eren immigrants d'arreu de l'estat espanyol, i també mestres immigrants, però que eren progressistes, no? I llavors aquests, va començar tot un moviment per l'escola catalana, que ja us dic que era l'any 75 o així, i en moltes escoles públiques de la comarca doncs va començar doncs, ja a poder ser escoles catalanes en aquest sentit. L'altra cosa que també penso que va ser molt important, i m'hi ha fet pensar quan tu deies en la relació amb l'entorn, les escoles no es feien sortides, pràcticament no es feien colònies.
Y recuerdo que también va haber un trabajo de conscienciación de los pares y donde se dijeron que ahora es muy importante las sortidas, porque son importantes las sortidas, el tema de colonias, y en muchos lugares va comenzar a hacer colonias, ¿no? Llavors también va haber todo un movimiento de buscar, no sé cómo decirlo, ¿no? Pero una nueva metodología a nivel de trabajo. Y aquí yo pienso que la complicidad también entre pares y mestres doncs, va ser muy importante, que los pares van tener un papel muy activo. Llavors, un altre dels aspectes que hi va haver un moment determinat que va ser de molta pressió, abans hi havia una cosa que se'n deien permanències, que resulta que a les escoles nacionales hi havia una hora de mes que els pares que volien es podien quedar els nens a fer deures. Però aquesta hora, a l'hora de la veritat, els nens feien deures i els mestres llegien els diaris. I no feien res. I a més era totalment, bueno, era com... I cobraven directament dels pares. Llavors, tota una sèrie de mestres de la comarca y de pares, entonces vam fer tot un moviment que anem en contra de les permanències, perquè ens semblava que l'escola havia de ser igual per tothom, no? I aquí vam estar de sort perquè justament els mestres que més ens vam implicar en això eren els mestres que més treballaven amb metodologies noves a l'escola i per tant aquí ens vam guanyar la confiança dels pares, no? I penso que això va ser molt important. Que també va ser un procés, clar, era com un mestre aquí, un altre allà, perquè no, esclar, no, era molt, molt difícil de coincidir tres o quatre mestres en alguna escola, en algun lloc va ser possible, però jo penso que això també és una cosa que va ser molt important i aquí els pares realment es van implicar moltíssim. Esmentaves la idea de que bueno, hi havia com una, dintre de la societat i dels pares i mares que van participar de la creació de la Flama, un alt grau de politització. O de consciència política, o sensibilitat, o jo no sé si estareu d'acord de que hi ha hagut un procés de despolitització de la societat, encara que en aquests dies estem vivint una cosa extraordinària, i això també es nota, o penso que es nota en la relació dels pares amb l'escola, que ja no és la de compartir un projecte polític, entès d'una manera molt àmplia, jo crec que l'educació és una qüestió política, però és una manera molt àmplia, no sé si... sinó en termes de consum, a veure si m'explico, que crec que és un tret que ha marcat l'evolució de la societat espanyola, vull dir que el consumisme no és només comprar coses, sinó que és una manera d'entendre les coses, jo consumeixo escola, llavors vull que el meu nen obtingui uns resultats perquè aquest producte que estic comprant m'ha de donar resultats. Llavors exigim a l'escola que el nostre nen tregui bones notes, que no sé què, no sé quantos, però no tenim una visió política de l'escola i del nostre paper i el dels pares i el dels professors i el dels nens. Per mi, primer hauríem de trencar la barra que hi ha entre els pares, en principi els immigrants i l'escola. Hem començat per aprendre la llengua, el català, que a mi personalment em va ajudar moltíssim. Abans no tenia un contacte amb la professora del meu nen, ara sí, sempre m'avisa, sempre sí alguna cosa. I també una cosa molt important és la relació entre els pares. També que l'escola Sant Ignasi fa és una trobada entre els pares, ho va fer uns dies, a l'hora de l'educació dels nens, a la classe ens trobem tots, havíem mares i pares, jugàvem amb els nens i veiem el que feien. Sí, el P3 era l'any passat. I també han fet un sopar entre els pares per conèixer-se millor, per saber l'experiència de cada pare, com ensenyen els nens, i això també ajuda en relacionar-se amb els pares com amb els nens. Que cada un té una experiència concreta, per exemple, la importància dels extraescolars que fan, la nostra cultura també va bé conèixer la nostra com la d'aquí, si no hi ha aquesta relació entre els pares no la podem. A mi em sembla que una cosa que s'hauria de assenyalar és que el que ha explicat l'Alba al començament és uns pares que van prendre una iniciativa i en aquest cas va ser allò que en aquell moment no hi havia hagut mai res semblant. Després els pares de comarca que tenien, diguéssim, potser més facilitat que els de Manresa per tota una colla de raons, hi va haver un moviment de pares que espontàniament es van posar d'acord amb mestres i tot això no era oficial, era una cosa que corria entre la gent
que tenían una cierta sintonía. Y después, como pasa siempre, això va acabar institucionalizándose y es va acabar fent unos consells escolars, en els pares tenien un paper, totes les escoles van acabar tenint associació de pares. I llavors no és el mateix el que estem parlant ara dels pares, del que estem parlant en un moment en què tot això era no existia. No existia, tot això eren coses que passaven. Sí, existia, però existia perquè la gent volia que existís i en canvi ara això està institucionalitzat i això amb l'educació passa. Bueno, hi ha moltes altres coses, no? Però fèiem català abans, malgrat que no hi havia cap llei que ho permetés, ara, després, l'administració va assumir primer el bilingüisme, després la possibilitat de fer-ho, després institucionalitzant el català. I les lleis sempre van pel darrere i ara estem en un moment en què la participació dels pares és una cosa formal, regulada, i que els pares també ho fan a vegades... Bueno, perquè els hi toca, no tant perquè els hi hagi sortit d'ells, com era el cas del que havien parlat l'Alba i la Dolors al començament. Em sembla que això val la pena de dir-ho, perquè sí, sí, la diferència està aquí, no? En quan això és espontani, que llavors tothom evidentment és molt militant i molt participatiu, o quan és una cosa que està reglada. Clar, només cal veure la participació que hi ha als consells escolars, el que arriba a costar de que surtin consells escolars. En canvi, estic segur que si no estigués regulat d'aquesta manera, hi hauria una espontaneïtat més lliure per banda dels pares de participació potser a l'escola. Jo penso que a més hi ha un marc, que estem tots tan a dins d'aquest marc legal. Sí, hi ha participació a l'escola, hi ha consells escolars, hi ha tot això, però l'autonomia, una pròpia autonomia del centre, que es pugui organitzar el centre com ell li agradaria juntament amb els pares i així, jo això penso que no, tots estem molt formalitzats, no? I legalment, i ja està. Sí, ha sigut bo que hi haguessin consells escolars per totes les escoles, la participació per un costat, tota la qüestió de pedagogia activa i tot això ja està... Ja ha entrat tot a dintre, sembla, tal com ho veiem de la part de les famílies, i formem part d'aquest marc on tot això dels anys 70-80, tot està ja com recollit, institucionalitzat, els consells escolars, les AMPAs tenen les seves funcions, i jo mateixa tinc problemes amb aquesta definició de les funcions que han quedat institucionalitzades. L'any passat les famílies del Consell Escolar de la Renaixença van prendre una iniciativa que clarament, vist així una mica lluny en perspectiva, doncs, suposo que ens vam extralimitar. Llavors, és a dir, per mi és com fantàstic recordar els inicis de la Flama, que era aquella cosa que, evidentment, l'enemic estava molt clar, vull dir, es veia molt clar contra aquest calent, i els pares podien prendre iniciatives. Ara, la iniciativa que nosaltres vam prendre l'any passat, clarament penses, ostres, no em vaig atendre a tot el marc institucional que hi havia. Nosaltres volíem influir en el funcionament de l'escola, volíem millorar coses que ens semblaven bastant deficients i, evidentment, no vam poder fer res. Vull dir, tots els marcs institucionals ens van caure al damunt, tots. Segurament ens vam extralimitar i no vam fer el que ens tocava com a pares. Com a pares, precisament, com a mares i famílies, diguéssim. Però és això, que està tot tan institucionalitzat i a més vivim en una democràcia que és veritat que les famílies tenim una funció, però la funció queda tot molt encarcarat d'alguna manera. A mi el fet que les feines d'un AMPA quedi... Està molt bé que hi hagin extraescolars i que es pugui crear una relació diferent, etcètera, etcètera, però les funcions de les AMPA són aquestes i jo veig la relació amb el claustre com a òrgan gestor, i almenys a la Renaixença el Consell Escolar, si ho dic bé, les seves funcions, a veure, ho deixo en punts suspensius, però clarament, és a dir, jo ja veig que el que hauríem de fer seria canviar les lleis i no ens toca ni tenim prou coneixements, però a mi no em convenç gens, això no és un funcionament actiu en cap sentit. Bé, és, jo, tota l'activitat ha quedat institucional. Com a ciutadans... jo crec que ens toca molt directament. D'acord, però com a família, sí. Posar-te a canviar les lleis que regeixen el funcionament de les escoles, dius, hosti, va una mica gran a la feina, diguéssim, no? Quan te n'adones, quan intentes petites experiències,
Clar, i t'adones que les famílies són complementàries, se'ns demana que col·laborem, després no col·laborem, ja, vull dir, és veritat, però una cosa és col·laborar i l'altra cosa seria participar íntegrament en la gestió del centre sense fer feina que no ens toca. Ostres, és un salt, jo quan penso en això, en els inicis de la Flama i ara, saps, no sé, són dos mons. Els contextos tan diferents, són dos mons. Ja no sé. El valor que tenen les coses que són així molt, molt petites, molt concretes, no es pot mantenir quan es generalitza. O sigui, generalitzar les coses té de bo que se'n beneficia també aquella gent que no havia tingut la iniciativa, que potser no tenia tanta força, que potser no tenia possibilitats de fer aquesta pressió per ell, però al mateix temps es dilueix perquè no respon. Veníem d'una època que no teníem res i teníem molt per aconseguir. I això era l'empenta. Això era el que t'embrancaves amb coses que dius, era impossible. Que fan aquests beneits? S'han embolicat la manta al cap o el que sigui. No, en canvi, la gent tenia ganes. I les associacions de barris, les associacions de veïns, les entitats a nivell ciutadà, saps? Allò, la gent tenia ganes de fer, de participar, d'implicar-se, de voler, no? I això doncs donava tot un altre context a la situació. Ara ho tenim tot, o teòricament, ens sembla que ho tenim tot, no? I és això que dèieu, la normalitat, la generalització, no vol dir que sigui millor. Es tracta... També és millor, sí, en segons quin sentit. Però sempre has de tenir aquell marge de maniobra, no? Sempre has de permetre que, no? No cenyir-te tant, perquè llavors t'hi perds la llibertat, no? Que és la base també de créixer, d'evolucionar, de trencar... A vegades aquestes normativitzacions no són res més que cotilles. És com, per exemple, tots els projectes d'innovació que hi ha ara, que sembla que hagis de ser del Club Super 3 perquè t'agradin els espectacles, m'explico? O sigui, hi ha aquest perill. Llavors, jo penso que una mica és anar reconduint... que és el que s'ha fet sempre. Aquestes escoles, bé, nosaltres vam sortir també d'aquest col·lectiu d'escoles del CPEC, que eren escoles doncs, que van lluitar per tenir el català a l'escola, per implicar-se doncs, amb la societat, per canviar el món, que dèiem abans, no? Que ara potser ja sabem que això no ens toca només a les escoles i aquí hem baixat una mica la guàrdia, però sí que una mica penso que és important tenir en compte doncs, que sempre hem d'estar reinventant i que l'escola ha d'anar una mica per davant de la societat. No? Llavors, doncs, aquests projectes els pots tenir en compte i t'hi pots apuntar o no som lliures d'apuntar-nos o no apuntar-nos i d'inventar-nos uns altres. El que passa que jo una cosa que veig és que si en els anys 70, 80, els pedagogs tenien una veu i a les escoles es debatien coses de que si Freinet, que si Piaget, que si no sé, molts noms que ara no diré perquè n'hi ha moltíssims, després ens vam quedar fònics a les escoles, no? No hem parlat de pedagogia, els pedagogs i el món de la cultura en general, la societat ha callat molt. Llavors, jo penso que això també li ha donat un caire diferent a l'escola. Jo tinc la sensació que en pedagogia hi va haver un moment que es va parlar molt del com, o sigui, van durar uns anys que ens vam ocupar molt del com aprendre i ens vam haver de capficar en aquesta feina, però sí que s'han trobat a faltar veus doncs, que continuïn dient que és importantíssim doncs, una ràtios per aula, perquè és molt important, perquè ho és moltíssim, que integrar està molt bé, però amb unes condicions, que hi ha coses incompatibles, que, és a dir, jo penso que hi ha persones que amb autoritat haurien de poder dir aquestes coses. Llavors, ens han arribat les lleis, les normes, i les escoles ens hem acomodat a complir aquestes normes com hem pogut, diguéssim. No? Hi ha el Puig Berenguer, que va ser la primera escola pública catalana, oficialment. Vam aconseguir que el departament doncs, ens reconegués com a escola catalana. I els pares, en aquell moment, bueno, vull dir, van ser una peça clau, perquè van lluitar amb nosaltres colze a colze, com es diu, i llavors doncs, sí que és cert que hi havia unes normatives X, però jo penso que com tot, no? Vull dir que hi havia unes normatives, però nosaltres llavors vam aconseguir que es pogués canviar la normativa des de que els primers anys
el primer any, em sembla que era que fèiem bilingüisme, que també hi havia l'escola Francesc Barjau, que ara les van ajuntar i és la font, no? Però hi havia unes classes que feien la llengua, la part de llengua en català i les altres en castellà. Això ja va ser un primer pas. Llavors nosaltres, en el Puig Berenguer, doncs vam fer la primera part va ser aquesta i després vam anar, diguéssim, anant una mica més enllà, una mica més enllà, i llavors els mestres ens hi vam posar molt, però els pares també estaven super implicats. Jo penso que això és el que està, diguéssim, aquí, en la base de tot això que estem dient. És bo que hi hagi una gent que vagi a l'avançada, que facin nuclis, que tirin endavant i que en un moment determinat puguin fer un producte que és innovador, que és el primer, que és així. Però per mi és bàsic que tot això es pugui transmetre a tothom, clar, perquè no en traiem res de tenir un parell d'escoles d'una manera i la resta d'una altra. I a mi em sembla que realment s'ha fet moltíssima feina i hi ha molta gent que no és aquí perquè no pertany potser a escoles que hagin fet aquest això, que han fet realment esforços molt grans en escoles on potser el medi no era tan favorable, on no hi havia una massa crítica de pares ni una massa crítica de mestres tan favorables a fer les coses d'una determinada manera, i en canvi s'han anat obrint camins, i en aquest moment a totes les escoles, a Manresa es podria dir, que és del dia a la nit el que hi havia quan totes aquestes experiències van començar. Llavors, a mi sempre és com una mena de dilema que he anat tenint sempre, no? No ens ho podem quedar en uns llocs on seleccionem uns mestres i seleccionem uns pares perquè en aquell moment doncs són la massa crítica per poder fer una cosa determinada. És intentar que tot això sigui per tothom. I si una cosa té la Renaixença és que quan va néixer va ser l'escola popular per excel·lència, hi havia Sant Ignasi, que també era ja escola pública i que també ja havia anava fent aquest paper, però bàsicament la gent que anava a escola eren gent d'escola, que anava a escola privada, i no anava a escola tothom, anava a escola relativament poca gent. L'escola Renaixença va suposar una escolarització massiva en quantitat, perquè era una escola molt gran. Molta gent que no tenia escola, que va començar a tenir escola i que eren realment les classes populars en aquell moment. Llavors, va durar 3 anys o 4 que va poder ser una escola modèlica perquè era el temps de la República, hi havia uns professors doncs, molt destacats i tot plegat, que els van depurar en el moment de... O sigui, es va inaugurar el 36, el 39 hi va haver la guerra i se'n van anar tots doncs, fora. I després va començar, primer hi va haver un moment en què hi van haver professorat que era, doncs, que provenia de, doncs, de la guerra i que eren mutilats i que els van donar una plaça de mestre perquè no els importava en absolut l'educació i van posar aquesta gent a fer de mestre perquè continguessin els nanos i prou. Però després ja van començar a haver-hi mestres que sí que els agradava fer de mestre, tot i que eren mestres molt tradicionals i que era una manera d'entendre l'escola, no tenia res a veure amb la del començament, no? Però l'escola Renaixença ha continuat sent una escola popular totalment, o sigui, agafa la població que d'alguna manera no tindria escola, sinó, no? I aconseguir progressos en un medi com aquest, uns pares que porten, o sigui, que tenen moltes vegades molts problemes fins i tot d'hores de treballar, de subsistència, de primer que has de preocupar de tenir per què viure, no? I quan et pots dedicar molt a l'educació del teu fill, moltes vegades també és perquè ja tens uns altres problemes resolts. Exactament. Aconseguir millores en un lloc així, jo penso que això és molt valuós. I penso que no podem, encara que se'ns dilueixi una mica l'essència aquesta primera, és molt important que això arribi tot arreu i que això arribi a escoles que si no, no haurien fet aquests passos i que realment se'n beneficiï la població que no té uns pares que ja tenen suficient preocupació i suficient cultura com per proporcionar-los, si no d'aquesta manera. Perquè quan es van començar l'escola, jo penso, que són les coses també importants que vam fer, que érem assemblearis, o sigui, nosaltres l'escola ens vam definir com a escola, que, o sigui, això és una escola pública, eh?
catalana, democrática, de assemblearis, y era veritat. O sigui, tot el començament, tot era a nivell de mestres, doncs, el director era l'única persona que en tot cas si anava una cosa però no existia la figura de director, no? O sigui que tot es portava entre tots. I per això jo penso que va ser molt important i també la implicació aquesta dels pares, que dèiem que en uns moments com molt complicats, a més a la Verdad de Mion, on la majoria de pares eren immigrants, jo penso que, per exemple, recordo una de les assemblees que vaig quedar, bueno, que vaig quedar molt contentes amb el tema això que ella deia del català, o sigui, aquells pares parlant andalús, defensant l'escola catalana, i a més anant a convèncer pare per pare al barri, dient els avantatges d'escola catalana, perquè ells veien que era com un progrés pels seus fills, clar, no? Vull que, a veure, jo ho dic com a exemple, vull que, sí, sí, era, sí. Però que va ser una cosa molt important. Llavors, una altra cosa lligada amb el que dieu ara de les escoles, jo penso que sí que hi ha un mínim d'autonomia, allò que comentàvem, autonomia de centres, que tu, Alba, potser ho posaves entre cometes, i que cada escola té el seu projecte educatiu i que déu-n'hi-do les coses que es poden fer. L'altra és, que a vegades ens passa, i això suposo que els pares també ho veieu, és que el dia a dia és tan bèstia que se't menja potser el temps i no pots dedicar tot el temps que tu voldries doncs, a fer canvis més de metodologia, o bé dir, doncs, ens embranquem amb aquests projectes. Però a mi em sembla que jo amb aquest nivell també estic com molt animada, perquè penso que hi ha tota una generació que ve de darrere nostra de mestres joves, tenim moltes ganes de treballar i que potser va haver uns anys que això no era tant, però que ara veus amb molta il·lusió i amb vocació i amb ganes de canviar, penso que és important. I l'altra cosa que també a vegades veig que les AMPAs, tot i que penso que ho teniu difícil, no? Però que també dono la impressió que aneu trobant els sistemes com per implicar-vos-hi més, a les jornades que es fan cada any a Bellaterra de l'escola 012, doncs cada vegada veus que hi ha participació més de pares i d'AMPAs i que a més expliquen projectes bueno, compartits que estan molt bé, per tant penso que van alguna cosa també endavant. Jo em dono la impressió que ara una altra vegada la gent torna una altra vegada doncs, a buscar no? una mica el perquè de les coses, a implicar-se més, que és un procés lent, però a mi em sembla que sí que li veig un avanç amb això. A la nostra escola fins a cicle superior pràcticament no en tenim de llibres, vull dir que el que és el cicle infantil, l'inicial i el mitjà, doncs ens fabriquem els materials nosaltres i sí que tenim la qüestió de, per exemple, per llenguatge tenim un llibre de lectura que el tenim col·lectivitzat, amb el fons aquell que va arribar del departament vam comprar llibres que no suposa cap despesa a les famílies, es reutilitzen d'un any per l'altre mentre són vigents, però pràcticament treballem sense llibres, però sí que el cicle superior és el que ha dit el Joan, vull dir, per una sèrie de motius, pues, en tenen de llibres, però que tampoc no és allò de pe a pa des de la primera lliçó fins a l'última, sinó que... Però és que el que passa també és que a les escoles hi ha mestres de moltes menes, sí. I arriben els mestres que arriben, no arriben els mestres que coincidiran amb el que pensen els que hi ha, ni és molt, o sigui, la diversitat hi és entre els nens, hi és entre els mestres, i s'ha de fer l'esforç de treballar tots junts i de que tothom vagi fins allà on pugui anar. Jo el de triar els mestres no veig gaire clar, bueno, jo prefereixo això, o sigui, una cosa és triar els mestres, però l'altre és de dir, a veure, que els equips puguin ser el màxim d'estables, jo penso que és important, que siguin estables i que siguin, a veure, perquè si no els projectes, sí que hi hagi una línia, que per tant, a veure, la línia, lògicament, amb les aportacions de la gent nova que arriba, es pot modificar, però jo penso que hi ha d'haver una línia, que el que no pot ser és d'un cantó cap a l'altre, no? Jo penso això. De les coses aquestes que diem que es poden fer en un moment determinat com un bolet a la generalització, doncs hi ha un camí molt llarg i molts graus. I molts moments en què s'aconsegueix, moments en què no, i és això. Llavors, la manera de fer-ho, doncs, a cada lloc s'ha de fer la que es pot. No crec que la posem, era per tenir la a l'hora d'editar, posar el català en el nostre taller i posar l'altre. Però què és? Veurem la imatge.
9 s'inaugura l'exposició d'aquí de la Conferència i del projecte de l'Arxiu. El dia 9. El dia 9. A la tarda, dijous, no sé si l'hora, però imagino que a les 7, 6, 7, 8, que és com si l'hora. Gràcies. Jo m'està comentant tot el... Va, fer-ho més cap a les 7. Sí? Sí, no me juro, sí, que és un horari més habitual. 7, 9, 7, 8, sí, sí, sí. Aquí mateix, aquí mateix. Aquí, sí, aquí, sí. Nosaltres hem estat treballant amb el grup del Guillem Casar tot l'any, aquí. I que està tota una cosa. Sí, ja hi ha un sentit. Ens enviaràs? Sí, sí, sí. Sí, sí. A veure, és un bon moment per això és interessant. I però, a punt de tot, s'ha de ser difícil. Cal, doncs, que havia de no de fer-ho. Sí, no trobarem, perquè tenim molt de l'any. Sí, doncs, mira, no... I a més, bueno, convideu qui vulgueu i Thank you.